Resulta que era un retor que se ho agarrava molt a fort, se ho agarrava molt a pit, això de la seva faena. I n'hi havia un home en el poble que no anava a missa, no volia saber res de tot això, era un poc vividor, i un dia se l'encontra pel carrer i li diu: «Che, Pepe, diu, tu no tindràs por del dia que puges a dalt i t'encontres en el dimoni cara a cara?» I diu: «Jo? El que tindré por és vostè, que parla mal d'ell tots els dies». En fi, jo, estos xistes, la meitat, per no dir tots m'has ensenyat l'amic Rafael. Així és que jo me'n recordo quan era xocotet i més vosaltres, perquè així som tots més o menys de la mateixa edat. Me'n recordo com estava el poble. El poble no estava mai igual. Les escoles que n'hi ha ara no tenien res a veure en les escoles que vau anar la gent major. Però Rafael, que té una memòria molt gran, se'n recorda de tot el que passava o d'algunes coses que passaven a l'escola. I li agrairia que començara... El que passava és que ens va passar a nosaltres. L'escola estava ahí, l'escola que anava jo, una de tantes estava ahí en Casa Caragol, i estava dalt. I d'enfront, al costat d'on és ara Estunos, estava una altra escola. Bé, on anava jo era Don Vicent. Don Vicent no s'hi veia. La veritat és que no s'hi veia. I mos feia cada peripècia que es tocava els collons. Home, mos enviava a fer braço pels conills i per tot. Sí. I una volta estàvem cantant el mes de Maria. El mes de Maria el cantava i m'hi feia: «Ixa que fa, venid y vamos todos con flores a María». I així, pam, senyalava uno. I aquell: «Venid, venid, venid y vamos todos con flores». I va ensenyar a mi. I jo mal si faig petit, petit, i això no vas veure. «Venid y vamos todos con flores a María». Ara Déu, a les 3 o 4 voltes vaig el senyal a ell i se'l va: «Perol, perol». Això ja no va, això no quadrava. I una altra volta me s'ocorreix i diu: «Che, a veure que no sou capaç de pegar-li la volta a l'escola sense pantalons». «Che!» Diu: «Sí, jo en seguida, pam, m'acatxa els pantalons i tot, i al començar d'arribar només hi havia 2 que no la van fer. I aquesta volta em va equipar. Em va equipar i em va castigar al costat de la taula d'ell. I ell, clar, al mitjan matí pegava 2 mossos i després es feia gàrgares. I el pot em tirava les gàrgares, estava al costat meu. I ell allí, cloc, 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 va cap un dia, cloc, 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 i bom, m'han vist les aboca totes damunt de mi. I jo, don Vicente, que aquí llueve. Vaja, i diu, vaja, bé, i una altra volta ens donava lliçons així de capitals europees i això, i un dia li pegava a Moscou, dia ell, Moscou con sus catedrales, Moscou con sus calles anchas, Moscou, i jo dic: «Moscou la mossa ja de sentir-lo vostè». Ja estic una altra volta castigat. I és que no podia ser. Vaja. I ja veus. I això va ser. I aquesta passada vam fer, bueno, i li s'ocorreix un dia contar-nos de per on desabocava els 2 rius on s'enlludaven i tot això, i em diu: «Com es diu ahir on s'enllunten els 2 rius?» Jo dic: «Ahir la xopaeta de la senyor Rosario». On s'han d'enjuntar? En la xopaeta de la senyor Rosario s'enjunten els 2 rius. I mira, i això va ser. Una de les coses que me'n recorde quan jo era xocotet és que jugàvem a mort i pam, i per jugar a mort i pam gastàvem els cartons dels mistos. Però per traure les caixetes de mistos
Venia un home d'olleria, o varios, a Bé. canviar pells i... I això era curiós. Venien 2 o 3 d'olleria, però hi havia un home que era cèlebre, perquè és que ho dia cantant. Dia el que tinga un conill, que se'l pele i que se'l menge, que m'aguarde la pell pa quan jo passe, Porte plats florejats, platerets pa les olives, porte caixetes de mistos, cetrills, ampolles i bassenilles. Vaya que me'n recorde, vaya. I això era cèlebre. Vaya. Jo me'n recorde també de moltes coses. Mira si me'n recorde de coses que ara no vull dir de cap. Claro, Ara, yo citante a tú, cuando las cosas se olvidan... Lo que falla és la memòria. Molt bé. Vaig a contar-vos un xistet xocotet. Per ahir per l'Alcoià sempre n'hi havia antes masos que estaven ocupats. I va fer una ruixà molt forta que van eixir els barrancs. I al 4 o 5 dies una dona que vivia en un mas, en Itxeretat, se n'anava al coll a comprar i tenia que passar el barranc i passava àvia. S'arromangava i diu, hòstia, i d'enfront de l'altre costat del barranc hi havia una quadrilla segant. I ella diu, i ara com passe jo? Si m'ha d'arromangar tota, com passe? I conforme anava passant, doncs anava arromangant-se. I quan l'àvia li venia per la cintura, uno detrás de se estava segándose con la guipa. La guipa i diu, senyora, que ja li veu. Diu, pues mira, si veu, per què té set? Perquè esta matí mor botifarres al morrat. I alguna endivinalla no podria ser? Una endivinalla, voleu una endivinalla? Vos si sabeu esta. Penja, penjoll, penjava. En la cuixa em tocava. En les mans ho corria i en la boca ho dia. Què és? Lo més important és què és. Què és? Què és? Penja, penjoll, penjava. En la cuixa em tocava. En les mans ho corria i en la boca ho dia. Ah, veus? Com ella sí que ho sap. El rosari, clar. Vols una altra? Una cosa sense os ni espina, que baix del llençol s'empina. Què és? El pa, claro. El pa. Home, claro. Ara Déu. Diu, entre... Què? És que lo que falla és la memòria. És el que falla és la memòria. Entra dur i rebotant i ix pansit i gotejant. Algú s'atreveix? Entra dur i rebotant i ix pansit i gotejant. Què és? A copiar. El pimentó. Quan te'l poses al forn. I és que són mal pensats. Te l'entra eixut i te'l trac banyat, i a la punta ensanguinat. Ale, què és? No penseu mal. A la indicció, clar. Bueno, ja... Tu vols contar alguna cosa? Jo, estiguent tu, no. Menjaré Déu. Jo preferís que tu contes. Agarra aire, si vols. No, ahir en el carrer Puntarró, Si vols, descansa una mica. ahir en el carrer Puntarró vivia una persona també que era molt cèlebre. Era riero. I quan acabava la jornada de la faena, que era riero, tancava l'animal i se n'abaixava al bar i a la mitja hora ja pujava en un pet com un senyoret. I li dient, collons,
que pronte l'ha agarrat i feia maniques, maniques, maniques. I, claro, quan arribava a la porta, li tocava la porta i la dona li tirava les claus per la finestra i es posava «¿Dónde están las llaves matarile? ¿Dónde están las llaves matarile?» I antes, no sé si ho sabeu, pues venien homes així per les ulleres, això, venia algun home i anava en un maleter, en una maleteta, ulleres para la vista cansada i miope, i d'enfront de casa estava la sogra, el tio Caudillo, que era d'Alginet, i estava allí fent punt de ganxo. Ulleres para la vista cansada i miope, i quan arriba ella i diu, «Vostè vol ulleres para la vista cansada?» I la dona es queda així a mirar-lo i diu, «Vostè sap jo el que tinc cansat?» Diu, «No, diu, jo l'únic que tinc cansat és la xona. Això és el que tinc cansat». Sí, i també venien, no sé si vosaltres no se'n recordeu, però antes també anaven veient cerdeig així pel carrer. Tu te'n recordaràs, Moreno, anaven veient cerdeig, en a Piares, a cerdeig. I mon pare estava fent graneres a la porta del carrer, feia graneres, i passa l'home venint cerdeig i diu, escolta, vostè em compraria un cerdet? I mon pare es queda mirant-lo i diu, jo si vol vostè li crompe tot el camió. Què? Diu, vale, però si vostè em garantís que el cerdet és igual que el piu, que passant-li la mapelló més fa gord, li crompe tot el camió. Jo voldria fer una miqueta de memòria, però no, ara mateixa no. Sols mig lo del tio Casto, per si acas algú no estava l'any passat. Que la dona, la tia Vicenteta, era un poc hipocondríaca, només feia que queixar-se sempre. Es queixava, ai Casto que em mull, tots els dies quan s'alçava, ai Casto que em mull. I al final Casto, enfadat, li diu, Vicenteta, tinc formalitat i no te'n tornes arrere. Això ja ho vaig contar l'any passat. I la veritat és que enguany no m'he pogut preparar, així no tinc res que contar. No. Jo confiava en el meu amic Rafael. Jo confiava en el meu amic Rafael i s'han fet una xulleta que, per cert, ahir d'enfront teníem Casa La Clavilla i de Casa La Clavilla n'hi ha moltes coses que contar. A Casa La Clavilla tinc algunes cosetes, també. Casa La Clavilla, el tio Pep era un home cèlebre. Quan venien festes això i es posava algo nervioset i sense festes. Un any eren en l'hivern i feia molt de fred. I entràvem, diu, que fred fa. I allà a la punta tenia una estufa de llenya. Me caguen, diu, que fred fa. Ja ho veia la llenya, però deixàvem la porta oberta. I ell s'alçava, pam, tancava. I entrava un altre. Diu, que fred. Agarrava caia a l'estufa, però la porta oberta. I ell una miqueta més a presentar. I l'altre, pam, i al final, així com era ell en una rabinà salsa, obri la porta de matamat, i les de darrere també de matamat, i se'n puja escales amunt, i abaixa un palmito d'aixòs com si fos de propaganda, i s'ha dit, ja estem a l'estiu! Ja estem a l'estiu! Vaja, sí, que barbaritat! I va uno i diu, un cafè del temps. I fa el cafè i diu, posa... Claro, ell anava servint, però el problema és que no em contestava. I diu, posa'm un cubito. I ell el mirava, i el servint per ahí. Escolta, posa'm un cubito. Però que no em posa un cubito. Diu, però vols cubito? Diu, sí. I ara diu, tinc cubito, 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 cubito. I agarra el cubitera, diu, vale, cubito, em vols més de cubitos? Tu em vols més de cubitos? Vale. I una volta per festes, uno estava allà per les festes, diu, escolta, on té l'aseo? Diu, aseo? Aseo? Vine pa que sí.
I el trau enmig de la plaça i diu, veus aquella llumeta que n'hi ha allà? I era la de la cooperativa. Diu, aquella llumeta, diu, pues allí estan els deseos. Ale, més allí. Però això era cèlebre, l'home, així. Se'n va una altra volta, estava fent una cervesa i va uno. Una cervesa. Diu, i què té per picar? Diu, sepió. Diu, però escolta, no té res més, sepió. Però, home, ja sepió sé, però té sepió. El dic a tu que sepió, pues sepió. Ja està. Era cèlebre, era cèlebre. Vaja. I si d'on tenien pintor? Manduca? Home, Manduca era un home tan tenient que li dien Manduca i pintava bé. I va anar uno a encomanar-li un quadre. Diu, jo és que vull que em pintara un gos d'estos bonicos i això. I diu, i com el vols? Parat o anant anant? Diu, home, com el vull jo el gos? Jo què sé, pues com si caminara. Diu, pues vale, vine la setmana que ve. I va la setmana següent i li dona quadre només en la punteta del ramo. I diu, què? Diu, home, anava anant, ja ha passat.